Avui és dia 26 de desembre de 2018. Sant Esteve, dia número 160 que està segrestada la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya aquí a la presó de Mas d'Enric. 9 mesos i 3 dies, lo que dura un embaràs. Lo mateix que va durar a l'Esperit Sant en deixar embarassada la Verge Maria i a sortir el nen el 25 de desembre. 9 mesos. Avui anem a l'empresa que anem cap allà d'on és i allí ens espera, per això m'ha avançat una hora a l'acte. Salut, República i feliç Sant Esteve.
visca la carma furcadet.